I entrem ja en matèria en el programa per a parlar del pes de l'aigua. Narra la gesta de les 5 pescadores del Palmar i es fa teatre, el pes de l'aigua. Avui està amb nosaltres el seu autor, Manuel Maestro. Què tal, Manuel? Benvingut, com estàs? Hola, gràcies. Bé, molt bé. Sí. Com et topes tu en aquesta història de les dones del Palmar? Doncs això va ser 2019, més o menys. No recordo exactament com va ser l'alarma, no? Que dius, ostres, així n'hi ha una història interessant. Suposo que vas llegir algun titular o vas veure algun reportatge i tal. I sí que és de veres que en aquest temps estava buscant com alguna història, de, sobretot de dones, no? Per una companyia de teatre que teníem, que normalment vam fer una funció que parlava un poquet de les dones, de les generacions de dones, com es transmeten certes coses, no? I va aparèixer aquesta història, no recordo com, i vaig començar a investigar i vaig veure que n'hi havia prou de material i sobretot que jo coneixia més o menys la història, però de manera molt, molt fragmentada, no? I és de veres que quan anàrem a parlar amb elles, a fer una entrevista, ahir va ser quan vas descobrir que n'hi havia un historion, no? Total, no? No només per la part de lluita judicial i social, sinó per tota la part personal que van viure elles, no? En aquests anys. Recordem que en 1994 5 veïnes del Palmar sol·licitaren entrar en la comunitat de pescadors, no? Que regia per les seves pròpies i centenàries normes consuetudinàries i que només admetia als homes fills de pescadors, a les xiques no. La comunitat es va negar a admetre-les a aquestes 5 dones que van iniciar un procés judicial alegant la infracció de dret, no?, d'igualtat constitucional i la discriminació per raó de sexe. Comences a investigar aquesta història, però en què moment dius això s'ha de convertir en un text teatral? Bueno, quan vas començar a investigar, primer em va fer molta por, no?, perquè és de veres que tota la part judicial és prou complicada, no?, perquè van ser quasi 14 anys, no?, de lluita, perquè anaven d'un jutjat a un altre, la comunitat apel·lava apel·lant a un jutjat, a un altre, així 14 anys, no? A més, més complicacions judicials, que era uaf, un món, jo vaig llegir totes les sentències i això era una botxeria, no? De dir, ostres, com trasllada de tot això a un text teatral, no? Però bueno, sí que l'he reflexat d'una manera més simplificada perquè el lector o en un futur l'espectador tinc aquest context, no? Però per a mi el que era més important era el que havien viscut ells, no? I en aquest cas jo he recollit les seues vivències i més o menys he ficcionat tot això en el que passa dins del nucli d'una família, no? Que està la dona, el pare, la filla i la iaia, no? I representant aquestes tres generacions, la iaia, la mare i la filla, i com ho han viscut de manera diferent i com ho viuen en el present, no? Com va ser la trobada amb les protagonistes en aquestes entrevistes? Molt especial. Jo ahir vaig descobrir que eren personatges total per a posar-los en escena o en un text o en qualsevol altre medi, no? Perquè elles és de veres que tenen molt clar el que van fer. Són lluitadores de cor i d'entranya pura. I això també em va espentar prou, no? A escriure, no? Perquè tenien molt clar el que havien fet, estaven molt orgulloses i a més tenien històries molt potents, no? Molt potents per a narrar, no? Aleshores va ser per a mi molt especial, no? Perquè són persones que a més que han estat al meu costat, els he passat el test, hem parlat molt i estic molt, molt a agrair, no?, a elles. Elles són un icon de la lluita feminista, no? Parlem de l'any 1994, van estar molt de temps lluitant, tal volta ara seria impensable, no?, allò que els va passar en aquell moment. Suposo que sí, i es planteja també en el llibre, no?, que eren uns altres temps. És de veres que en el 94 ho marquen com l'any en què elles, l'Associació d'Amics de Casa, va ser quan es plantegen, escolteu, i si es plantegem el de la comunitat que nosaltres també puguem heretar i gaudir del dret de redolí, no? El redolí que és el punt de pesca de l'Albufera. Un poquet és l'inici, no? El 94, però és de veres que la part judicial comença el 97, perquè en aquests 3 anys que no, elles els enviaven cartes, certificades, sense certificar, van fer un acte de conciliació, mediació a través de l'alcaldessa i ells res, no? Aleshores, a partir del 97 va ser quan comença, diguem-ne, la part judicial.
Què m'havies preguntat? Que això que elles eren un icon de la lluita. I sí que es planteja que és de veres que igual ara això hauria sigut més ràpid i més lleuger, no? Perquè tots tenim com molt present que quan hi ha una injustícia, més a nivell constitucional, és evident que no n'hi ha res que rascar, no? Però clar, fa 30 anys, que no fa tant, però en el 94 elles van ser pioneres en aquesta lluita, no? Quan van aconseguir 2008 va ser quan finalment la comunitat de pescadors va dir ja no fem res més, van fer una votació i el 80% dels socis van dir que s'acabava la lluita i que havien d'entrar, perquè sí que entraren abans algunes dones, però s'havien inventat unes normes que no eren exactament el que marcava la sentència, que podien entrar mitjançant uns avals. Aleshores, al final ells decidien qui entrava i qui no, perquè al final ja no només eren les dones, no? Perquè elles cinc són les representants, eren moltes més i molts homes que els havien recolzat i que finalment van ser expulsats per això. I també reclamaven tornar a entrar. Al final, aquesta discriminació l'estaven patint ja no sols elles, sinó tot el que tenien alrededor. I es beneficiava molta gent, perquè un home també que haguera perdut el seu dret per part de mare, tampoc tenia dret. Vull dir, si la mare era filla de pescador, ella ja no podria deixar en herència el seu fill home tampoc el dret a pesca, no? Era tot un món el que n'hi havia ahí dins. Com ha sigut el treball de plasmar tota aquesta història al paper i pensar-lo com una obra de teatre? Han sigut quasi 4 anys. 4 anys des que vas començar, no 4 anys ahí pegant-li, no, perquè faig altres coses. Però sí que em preocupava molt, sobretot, protegir les seues vivències, no? Jo respecte molt les seues històries i tal, i de quina manera recollir tot això només en el nucli d'una família i que l'espectador o el lector tinguera aquesta sensació del que van patir elles, no? Perquè van ser moltes coses a nivell familiar, de famílies entre familiars que van acabar trencant-se les relacions, a nivell social dins del poble. El poble es va dividir en dos, els que estaven a favor i els que estaven en contra. Es van fer escratxes, que en aquella època encara no existia ni la paraula escratxes, però tenien escratxes tots els dijous, anaven a la porta de la seva casa a dir-li que estaven fent-ho malament, que se n'anaren del poble. Vull dir, tot un univers molt complicat, i jo ho he tractat de recollir en aquesta família, no? Que com està el personatge de Petra, que és la protagonista, que simbolitza com una de les cinc, simbolitza totes, com tira cap endavant i com afecta això a la seva filla, al seu home, a la seva parella, la seva mare, que és una dona que també ho porta dins el desig de pescar, però ho ha viscut d'una altra manera, no podien parlar tant, aquests silencis en les famílies, que callen coses, que... Al final te dones compte que allà això és una forma de vida, no? Una manera de viure en aquest poble, i ho tenen molt a dins, i és un sentiment molt profund, no? Aleshores tenia tot el sentit que aquestes dones ho lluitaren perquè els seus pares, els seus avis eren pescadors i portaven dins. Encara que heu estat treballant mà a mà amb elles, quan ja han tingut el llibre a les seues mans, que és el que t'han dit? Pues ha sigut per a mi molt emocionant i molta por, no? Molt de respecte i tal. En la que més he parlat ha sigut en Carmen Serrano, que és un poquet, ha sigut sempre la representant i la cara visible de tota aquesta lluita. Ella, pel que m'ha traslladat, està prou contenta, no? I emocionada de que la seva història hagi sigut representada en aquest cas, no? En aquest llibre, no? Perquè a banda que ja fa temps que tot això, diguem-ne, que va acabar entre cometes, ho dic, perquè fins i tot el llibre acaba d'una manera, no sé, spoiler, perquè fins i tot l'any 2022 encara elles per fi, el poble reconeixia més o menys la seva lluita i els posava un carrer. Ho he vist, un carrer, que jo quan ho vaig sentir, dic, hòstia, mira, ja tinc final, no? Que en això ja no contava que estava més o menys acabat el llibre, i ho vaig fer com epíleg d'alguna manera, no? Aleshores, jo espero que estiguin molt contentes i que ho gaudeixin. Has presentat el llibre assignat, no?, estos dies a la Fira del Llibre de València. Com ha anat? Bé, és la meva primera vegada, així que per a mi tot és com especial, no? I soc molt novat en això, no? Perquè jo bàsicament soc actor, encara que sí que escric i dirigis.
Però bé, jo, mira, és una experiència nova i ha sigut bé. Bueno, a la fira pues, han vingut pues, gent coneguda i tal, vull dir que tampoc sóc un autor conegut ni res. Però bueno, em fa molta il·lusió que la gent, i de fet el feedback que estic rebent, encara que siguin de gent propera o no tan propera, està sigut molt bé, no? Perquè sobretot la gent que va vindre a la presentació que fèrem diumenge passat, que van vindre dos de les, sí, de les dones, Carmen i Elena, van eixir com molt emocionats, no? Perquè elles també ho estaven, i sobretot perquè encara que, és el que deia, que encara que coneixíem la història més o menys, o la part més social o judicial, n'hi ha molta cosa personal i la gent diu, ostres, no sabia res d'això, no? Aquesta història és prou potent, no? És un llibre, és un text teatral, per tant, la pregunta que va associada és està ja en marxa un projecte de que això es convertisca ja en una realitat? M'agradaria molt dir-te que sí. Dir-te que sí seria el millor, però no està en marxa. Sí que el tinc en ment i és un procés complicat, no, portar un text a l'escenari, per tot el que conlleva, no, d'una producció. O sigui, és una producció mitjana gran, perquè són 6 personatges. Aleshores, jo el que he de fer, en el que he de treballar, és, primer, jo crec que, com ha de ser el camí, és oferir-ho als teatres públics, no, perquè es convertisca en una producció pública, per moltes coses, perquè és una producció que pot ser les companyies privades no tenen tanta producció, tants diners per a portar això, i també perquè jo crec que és una història que és nostra, és molt local i que forma part de la línia que hauria de portar, no, també els teatres públics. Aleshores, passet, a veure què passa, si m'escolten, i si no, pues mira, d'ací m'han un missatge que si algú té algun interès, alguna companyia privada o qui siga, ahí està el text. La història també dona per a una pel·lícula. També estem amb això, no? Sí, vull, a més... L'escenari el tens perfecte, el tens al costat. Sí, sí. A més, és de veres que jo sempre ho pense com a teatre. De fet, diguem-ne que ja tinc com el quaderno de direcció, ho tinc, no? Perquè l'he llegit tant, l'he pegat tantes voltes i al final no pots evitar traslladar tot el que tens en el cap a l'escenari, ja saps com és o com podria anar, no? Però és de veres que quan la gent llegeix el llibre, coneix la història, l'altre dia en la presentació tothom, ostres, això és una sèrie o és una pel·li, una minissèrie i tal. Bueno, doncs ho plantejarem també per desenvolupar un guió, i avui en dia és de veres que n'hi ha moltes més plataformes a l'abast, no? Per si algú resulta interessant aquesta història, no? Bueno, a més de dramaturg, eres actor, en què estàs treballant en aquest moment? Doncs ara estem, bueno, hem parat ara la gira d'un espectacle del Vena Teatre, un espectacle familiar que es diu El món està trencat però es pot caminar, que va sobre la literatura, com la literatura ajuda una xiqueta. I realment esperant projectes, estem en un temps així un poc de transició que se senten els nous càrrecs que han entrat en tota la cosa cultural, ja ho sabeu. Aleshores estem tots un poquet a l'expectativa i que comencen els nous projectes i noves produccions i el que s'inventem, per descomptat. Manuel, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres. T'espere el pròxim llibre o per a que me contes que esta obra de teatre ja és una realitat. Espere, que així siga. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Un plaer.